El dia 22 de desembre de 2016, a la sala de reunions de l'Ajuntament de Roquetes, es va fer l'acte simbòlic de l'entrega d'un exemplar del joc de taula Descobreix les Terres de l'Ebre i Descobreix Roquetes a cadascun dels tres centres educatius que hi ha al municipi. El director de l'escola de l'Arrabal de Cristo, Josep Maria Eguren, el secretari de l'escola, mestre Marcelí Domingo Josi Medina, i el director de l'Institut Roquetes, Manel Reverter, van rebre un exemplar del joc de mans de l'alcalde de Roquetes, Paco Gas, i del regidor de Cultura, Cisco Olle. Simplement per a formalitzar una entrega d'aquests jocs, suposo que ja els coneixeu, sí, que els va fer una empresa particular, però que també amb la col·laboració de l'Ajuntament i d'algunes entitats del poble i de la Millor Batros també, per tal de confeccionar moltes de les preguntes que aquí n'hi ha, que no sé si no n'hi ha 900 o 1.000, per tant un disbarat de preguntes i en les quals d'alguna manera el que fem és difondre aquells valors històrics, culturals, paisatgístics, patrimonials que té el municipi de Roquetes, no? I ha tingut, la veritat és que ha tingut molt bona acollida per part de la gent i crec que jo ho he provat en dues ocasions ja i és divertit de jugar. Encara que a Cisco i a mi ens diuen que nosaltres no podem jugar-hi. Les importants d'aportar preguntes, no? O coneixement de tot el que us he dit de Roquetes. I per tant ara el que es tractaria és d'entregar-vos formalment als tres centres educatius que tenim al nostre municipi, també, bueno, per a que els tingueu, per a que els obriguésseu, juguésseu, ho veiéssiu i ho difoneu. I jo crec que amb totes aquestes preguntes, segurament que a la millor en trobareu alguna que potser està equivocada, jo ja n'he detectat alguna, però bueno, també servirà per a conèixer segurament altres noms o indrets que no coneixíem. I això m'ha passat a mi, segur que li ha passat a ell i segur que us passarà a vosaltres. Diu, però això està aquí o està al port, això? Sí, bueno, sí. Sí, està. I és una manera diferent de fer aprenentatge amb els vostres alumnes, que no és que sempre teoria pura i dura, sinó que a partir d'un joc podem descobrir per aspectes d'història, de cultura, de llengua, de patrimoni, i no només de Roquetes, sinó també de totes les terres. Per tant, doncs, bueno, de noms o apodos que diem aquí, de persones que també han tingut. És tipus un trivial, ja ho veureu, i has d'anar passant per diferents llocs, anar acceptant preguntes i anar fent tot un recorregut, i en aquest cas o és de les Terres de l'Ebre o és de Roquetes. Sí, hi ha les dues possibilitats, canviar el pla de costat. És distret, Un és Terres de l'Ebre i l'altre és... Dos jocs en un, no? Dos jocs en un. Dos jocs en un. Sí, però vaja que... Si els de Roquetes se ho aprenen... I el bo és que el 90% de les preguntes no estan a Google. O sigui, per tant, el que... Més interessant. No ho trobaràs. Doncs bueno, no res. Doncs molt bé, moltes gràcies. Si voleu dir vosaltres alguna cosa... Bueno, de l'escola que intentarem fer un ús a les aules i a les per cicles, el que sigui, pues anar fent difusió i fer-ne ús. Agrair primer que res la donació bueno, i dir que hi ha famílies que ja saben lo del joc, eh? Ja comencen a demanar-lo de cara als Reis, m'ho han dit, i jo estic content d'això. Sí, no, està bé, està bé. El dia de la presentació que vau fer a la biblioteca va vindre la Maria José Estudis i em va explicar el joc, no? I dic que lo veig interessant. Ne comprarem un perquè molts cops allà a la biblioteca per a les aules fer-ho. En aquest cas ja mos estalviarem. Sí, i tant. Considerem que bueno, és una bona eina doncs, per treballar en alumnes aspectes relacionats amb la cultura, història i patrimoni a nivell de... I que com a secretari que no me'n demanen, perquè igual al centre me'n demanaran per a cada cicle. Ja veureu què passarà aquí. Mos tocarà comprar-ne, mos tocarà comprar-ne. Que sapies que la biblioteca també estarà. Molt bé, perfecte. Però jo tinc el tindràs. I si han de fer ús i me'n demanen un per a cada cicle, doncs no hi haurà cap problema. Voldrà dir que ha tingut d'acceptació. No, jo crec que quan t'hi pots i comences a mirar les preguntes, jo jugant-hi no ho he posat damunt la taula, però allò repassant preguntes i això, per a mi era interessant, no? I suposo que per a la gent jove també. Sobretot també un objectiu, no és el nostre, no era comercial, però de conservació, sobretot d'aquelles paraules o mots que es van perdent. I a la millor en una generació s'hauran perdut. I això és fotut, perquè és part de la història també d'un poble. I això pot ajudar a conservar-se. Perquè a vegades ho tens, però ho tens a la biblioteca i no consulta ningú.
però en canvi si tens un joc, a la millor aquella paraula, dius, però això on està? És més atractiu. Però això s'ho han inventat, no? Però això està tal puesto, això és allò altre. És interès, va ser interessant. Ens va costar, però... Ha costat. Però bueno, crec que, i de fet, el projecte per a les Terres de l'Ebre i de moment com a ajuntaments només Tortosa, Amposta i Roquetes ho tenen. Jo m'imagino alguns ajuntaments, alguns alcaldes m'han preguntat com ho vau fer això, tal i qual, perquè algú us ho ha dit i bueno, doncs mira, ho vam fer així. Sí, crec que és interessant. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Que ho pugueu disfrutar. Gràcies. Els tres centres educatius, diferents entitats de la ciutat i el mateix Ajuntament han participat en l'elaboració de les 900 preguntes que conté el joc sobre el municipi de Roquetes. El joc Descobreix les Terres de l'Ebre, creat per l'empresa Everjocs.cat, conté en total més de 6.000 preguntes relacionades amb totes les poblacions ebrenques.